El dipòsit provisional de l'arxiu administratiu de l'Ajuntament de Carcaixent ha estat situat en els últims anys en el local de la planta baixa de l'edifici de la Lliga Carcaixentina al carrer Xulla Rivera 11. Aquest local, tot i que no era definitiu, permetia el dipòsit conjunt de la documentació que fins al 2008 havia estat en uns dipòsits en l'edifici municipal del Conservatori Nesprer. Ja en aquell moment el trasllat urgent al nou local es va fer per petició de l'alcaldia. Ara novament es planteja un nou trasllat de l'arxiu a un altre dipòsit provisional per tal de mirar el més aviat possible el local que ocupa en aquest moment. Amb tot i això, la solució que es planteja, ocupar les habitacions de la planta baixa de la Casa Soriano, no sembla més adient en quant a l'espai necessari ni reuneix les condicions mínimes per a contindre i conservar adequadament la documentació. La Llei 3 del 2005 d'Arxius de la Generalitat Valenciana indica en l'article 21 que totes les entitats públiques i persones jurídiques titulars d'un arxiu públic tenen l'obligació d'habilitar un dipòsit per a l'arxiu amb les instal·lacions adequades tant respecte a la seva ubicació com a les condicions tècniques específiques necessàries per al manteniment, tractament, seguretat, conservació i consulta dels documents en ells custodiats. La mateixa llei, en l'apartat tercer, ens diu que s'han d'evitar els llocs inundables o que presenten problemes d'humitat i conservació. Per altra banda, el trasllat de l'arxiu, que és prou voluminós, necessita una planificació prèvia que comportarà la col·laboració de més personal del que en l'actualitat està treballant aquesta secció. Com hem pogut veure, des de l'any passat s'han realitzat treballs de revisió i catalogació de documentació que no havia pogut ser revisada anteriorment. Ja ha sigut necessària la participació de personal extern atesa a la insuficiència de mitjans personals en què compta el departament. Per últim, destacar que a més de la documentació administrativa que la llei obliga a custodiar i conservar, l'arxiu també conté la història documentada del nostre poble i que, per tant, cal tindre cura per a que es conservi en les millors condicions possibles. Històricament hem patit diverses catàstrofes que han minvat el nostre fons històric, incendi, pantanada, etc. Per tant, cal buscar una solució definitiva per a l'arxiu i no anar canviant de lloc cada cert temps en llocs sempre provisionals. Per tot això, proposem al ple l'adopció de l'acord següent. Demanar a l'alcaldessa i a la regidoria de Cultura la planificació en temps i el rigor necessari de les tasques del trasllat de l'arxiu municipal.